nois i noies, benvinguts al Gran Teatre del Liceu. Avui és un dia molt especial, avui s'inaugura la temporada 19-20 i nosaltres farem la nostra òpera en aquest teatre. Bumba! Pot passar de tot. Acompanyeu-me. Ta-txan! Uau! Què? Brutal, no? Això és un dels espais més importants del món de la lírica i, per descomptat, per mi. I per mi treballar aquí sempre ha estat un somni i ara necessito que sigui un somni també per vosaltres. Veniu amb mi, mireu això. Aquí farem el monstre. D'aquí no res, estarem tots a l'escenari, allà dalt. Hi ha una cosa que jo faig sempre a l'escenari, sempre, que és fer això. Perquè un escenari és un lloc sagrat. Això és un teatre del segle XIX. Però ara nosaltres fem òpera al segle XXI. Això és molt important. Què hem de fer? Hem d'intentar canviar una mica la manera de fer òpera. Fer el monstre al laberint al segle XXI vol dir crear un espai de reflexió per parlar de coses que estan passant ara. En aquest cas, tota la gent que ha de creuar el mar amb una pastera per intentar buscar un futur millor a Europa. Això és un tema molt important de reflexió i en parlarem aquí. Mireu, estem al backstage, a la part de darrere de l'escenari. Penseu que en aquest teatre treballen més de 300 persones per fer possible tot això, per moure tota aquesta maquinària. El dia que fem la nostra funció hi haurà més de 150 persones treballant amb nosaltres amb feines molt diferents, elèctrics, maquinistes, gent de tretzo, de vestuari, músics, orquestra, cor. Penseu que l'òpera és un gran exemple de la feina en equip. Això és la sala d'assaig. Ocupa l'espai exacte de la platea de la sala, a sobre, a dalt de tot, i aquí vindrem a assajar la nostra òpera. És un lloc fantàstic perquè aquí provarem totes les coses que acabarem fent a l'escenari. La tocaré. La música és la base de l'òpera. Hi ha posada en escena, però hem de cantar, hi ha música, i aquesta música del Monster in the Maze és brutal.